Les danses tradicionals com a instrument de recuperació de la memòria col·lectiva ha sigut l'objectiu de l'Escola de Danses a la qual vinculem a Raquel Langa. Amb una mirada intergeneracional i d'igualtat, converteix aquesta activitat com un espai d'oportunitats i de superació personal per a moltes dones. Per a mi, ser feminista és lluitar per els drets i la igualtat entre homes i dones i contra la violència de gènere que tantes i tantes dones pateixen. Jo puc aportar, com a persona major que soc, l'experiència que no he tingut una vida molt fàcil, però que sempre he intentat buscar temps dins de les meves possibilitats, de tota la faena, totes les obligacions, però he intentat buscar temps per a dedicar-lo a aquelles coses que m'agraden, com és l'ensenyament de les danses tradicionals, com és l'anar per als col·legis a ensenyar les dansetes del corpus, i això m'ha servit com a vàlvula d'escape i per a fer més lleuger tot allò que la vida m'ha donat i em dona. La pandèmia per a mi és un malsomni que ha separat a les famílies, que ens ha canviat la vida, que s'han portat milers i milers de vides. El confinament molt trist, no hem pogut estar en els nets, en les filles, però per una altra part, una cosa molt positiva és que hem tingut temps per a fer coses que ens agraden. Jo, com a mestra de l'Escola de Danses, he pogut muntar algun ball, escoltar música, escriure alguna cosa que també m'agrada i omplir el temps el millor que hem pogut. Jo a les noves generacions els donaria un consell, que una dona és una persona igual a una altra, que deu de tindre els mateixos drets i la mateixa llibertat, i que ningú se senta inferior per ser més dèbil en força. Les dones siguem les que portem la vida al món. Per tant, ni dèbils ni inferiors. Donar-li l'enhorabona a l'associació Sateva per el seu treball en la lluita per la igualtat i per la violència de gènere. I donar-li les gràcies perquè fa quasi 3 anys que em donaren el Premi Sateva, que em va fer molt feliç, vaig gaudir moltíssim d'ell i per tot això moltíssimes gràcies. I que ninguna dona deixi de lluitar per fer realitat els seus somnis.